govern va comunicar-nos, tant els portaveus dels diferents grups municipals, els membres del Consell del Medi Ambient, la decisió de tancar la platja del litoral de forma cautelar a causa d'un informe encarregat a l'empresa que va dur a terme l'obra del cable submarí a la platja que ja hem citat. En aquest informe apareix explícitament un risc a la salut de les persones per contaminació en la superfície de la sorra per hidrocarburs i metalls pesants. I la decisió de tancar es fonamenta en aquest informe i queda a l'espera d'un nou informe més específic sobre la situació del terreny. Fins aquí el que tots i totes sabem. I és una decisió que entenem que és la que s'havia de dur a terme, però que obre molts altres interrogants, molts. Quin és l'origen de la contaminació d'aquesta platja? Quant de temps fa que hi era? Es coneixia, com així apunten els informes previs? Per què no s'havia fet res si ja es coneixia l'existència d'aquesta contaminació? En quina situació queda la salut dels treballadors que ha dut a terme l'obra del cable submarí? Per què ha aflorat la contaminació? Per l'obra, pels temporals, per ambdós o per una altra circumstància que desconeixem? Es podria haver evitat la situació actual? Què farem com a Ajuntament a partir d'ara? Escoltarem les entitats mediambientalistes? Pagarà el Ministeri la descontaminació? Quan? I així em podria estar molta estona perquè, com deia, són molts els interrogants que planen sobre la contaminació del litoral en general i el de la platja particularment. Cal esbrinar tot sobre el seu origen, sobre les responsabilitats polítiques que se'n puguin derivar, sobre com afrontem el futur d'aquest espai, com fem arribar tota la informació a la ciutadania i com treballem colze a colze, de forma coordinada, amb la societat civil per avançar. Calen moltes explicacions, molta informació ha de sortir a la llum. S'han d'establir moltes circumstàncies i quines responsabilitats poden haver de ser assumides. Que la ciutadania de Sant Adrià es mereix la veritat i també que no torni a passar mai més, o com a mínim que hi posem totes les prevencions que estiguin al nostre abast per evitar que torni a succeir. I és per això que avui tota l'oposició, gairebé al complet, i també amb el suport extern de les entitats mediambientalistes com Marea Verde i Airanet, a les quals des d'aquí les vull agrair molt especialment tota la feina que han fet i que continuaran fent segurament a la nostra ciutat. I és per això que ens hem